Hola, molt bona nit. La situació meteorològica de moment dominada pel cel ras, estabilitat, no veiem situació de pluges, però el comentari d'avui i el comentari dels últims dies és la calor que tenim i la que tindrem, perquè el que estem per davant és una situació de temperatures molt altes, extraordinària pel que fa al mes de maig. Tenim una situació de vent de ponent dijous que ens provocarà una calor de rècord i estem en el mes de maig, temperatures que seran més típiques de juliol o d'agost perquè s'enfilaran en valors que poden arribar o superar dijous els 40 graus de màxima i demà ja tindrem valors que superaran els 35. I de fet, això ve després dels primers 10 dies del mes de maig. Així veiem les mitjanes dels primers 10 dies del mes de maig del nostre territori. Cada any veiem una diferent barra d'un diferent color. Així veiem la mitjana des de 1935 i observen que a partir ja de l'any 2000 tenim sempre primeres desenes càlides, però aquí no s'observa, però la primera decena del 2015 estem en esta zona. Per tant, els primers 10 dies ja estan clarament per damunt de la resta dels inicis de maig dels últims anys i encara queda demà i després demà. Per tant, estem davant d'un inici de maig que és completament històric pel que fa als valors. I com comentem, la previsió el que indica, així el veiem, en particular la previsió de temperatures màximes i mínimes de la ciutat de València. En la jornada de demà ja seran una miqueta més altes, és una previsió, però ens indica que podem arribar vora els 40 graus de màxima dijous. Després baixaran i ja tindrem valors que no mantindran aquests valors més normals ja divendres i el cap de setmana i la setmana que ve. Però atenció a aquest pic de temperatura i, per tant, molta precaució amb persones sensibles perquè estem davant d'un dia de molta calor, un dia de ple estiu, de fet, fins i tot molt calorós, si fora fins i tot estiu, i estem, recordem, en el mes de maig. Per tant, el que estem parlant és d'una temperatura molt elevada i ja, de fet, moltes persones comenten que dijous baixaran les temperatures. Evidentment, baixaran a l'oest i al nord de la península, on màximes que no superaran els 30 o els 20 graus. Ara bé, dijous pujaran al Mediterrani. Tota la massa d'aire càlida que hores d'ara està situada al centre de la península, el vent de ponent la espentarà cap al Mediterrani i arribarà amb aire sec en superfície i provocarà aquesta pujada destacable dels valors que, afortunadament, pareix que a soles durarà dijous. Per tant, estem davant d'una situació, com comentem, que cal seguir i que és significativa pel que fa a les temperatures que registrarem demà, però sobretot dijous, i veiem imatges del dia d'avui. Avui encara hem tingut el vent de mar cap a terra, han entrat les brises, un dia de cel pràcticament ras a tot el territori i amb temperatures mínimes que ja han pujat. Després veurem de seguida les màximes. La temperatura de la superfície de l'aigua del mar, imatges de Xàbia, al voltant dels 20 graus, un dia avui de platja, un dia de mar molt tranquil·la, que de fet la mar continuarà molt tranquil·la també les pròximes jornades. Estabilitat meteorològica i a primeres hores en alguns punts, com ara Castelló de Rugat, s'ha pogut veure algun banc de boira que després ràpidament s'han desfet, però poden tornar a repetir-se a causa de la elevada pressió que tenim en aquests moments. Estem en una zona d'altes pressions i al matí encara es poden formar. I també veiem ja la zona de la rodalia de l'Albufera, ja entra entre l'aigua a l'Arrosar, aquestes imatges d'Algemesí, de la rodalia d'Algemesí també, ens envia Mercedes, i més imatges també que ens arriben, com es veu ja l'aigua entrant, inundant els camps d'arròs, en particular imatges des de la zona de Sollana. Els pròxims dies ens arribaran més fotografies i de cel també ras el que tenim de primeres hores amb alguns núvols alts i temperatures que de fet avui han sigut més altes a les comarques d'interior. A Morella han fregat els 28-29 graus de màxima. De seguida els repassarem i, com comentem, l'entrada del vent de mar cap a terra frenava les temperatures al litoral i els feia una miqueta més agradables. Repassem alguns valors màximes d'avui. Veiem que ha fet més calor a l'interior i a la zona de muntanya. Morella ha tingut 28 de màxima, 27 han tingut a Castelló, també a Toràs, la Vall 26, a Vistabella, Sant Joan de Penyagolosa han tingut una màxima també de 26. O a Benicarló, on sí que ha entrat la brisa, Benicarló, han assolit les màximes al voltant dels 25 graus. Es notava clarament en la zona en la que primer entrava aquest vent més humit i més fresc. Pel que fa a València, observen que ja hem tingut avui valors per damunt de 30. A la zona de la Costera, la Canal de Navarrés, han arribat, per exemple, a la Val d'Albaida, han tingut 34, on tinguem 33, també suma Càrcer. Cap a la zona dels Serrans també ha fet calor, a Titaguas ha tingut 31. I València, amb la brisa, ha frenat la temperatura avui, afortunadament, en els 26 de màxima a l'Observatori de Vivers. Sagunt ha tingut 25. I per últim repassarem alguns valors de temperatura màxima d'Alacant, on ja també avui han superat els 30, cap al Coi 34, Villena i Orihuela 31, Elx ha tingut 29, Dénia ha tingut 28 o Alacant 27. Demà seran totes més altes que les d'avui i dijous encara més altes i sobretot més altes cap al litoral. Les imatges del satèl·lit de les últimes hores el que mostren és que la península ibèrica està en una zona on pràcticament no hi ha nuvolositat, arriba alguna pinzellada de núvols alts. Esta línia, que és esta massa nuvolosa de núvols alts, prims, separa la massa d'aire més càlida
que tenim en aquest sector d'una massa d'aire més temperada. Tota aquesta massa d'aire és la que està calfant-se i està afectant la zona centre-peninsular i és la que avançarà cap al Mediterrani a partir de demà i sobretot després demà. De fet, el mapa de superfície, el mapa el que ens indica és que tenim estabilitat, tenim altes pressions, tenen un baròmetre, veuran que la pressió és alta, no hi ha pràcticament línies isòbares demà, per tant demà encara esperem que bufen les brises a partir del migdia i serà ja a partir de dijous quan dominarà l'entrada del vent de ponent i farà pujar les temperatures. I a més, hi ha un factor més, i és que està entrant pols en suspensió des de la zona del nord d'Àfrica acompanyant aquesta massa d'aire més càlida. De fet, els mapes que en donen la previsió mostren, així el que veiem és la península Ibèrica, en color més roig aire més càlid, en color verd més temperat. Observen com està entrant aire càlid des del nord d'Àfrica i és el que ens afectarà, sobretot demà i després demà. Ja a partir de divendres es retirarà cap al Mediterrani i entrarà aire amb vent de mestral més fresquet, no tan càlid. I el que comentem, acompanyant aquesta massa d'aire càlida, així el que veiem és densitat de pols en suspensió. Observen el que està passant en la jornada d'avui. Tenim així la península Ibèrica, s'allarga esta llengua, i aquesta llengua acompanyant l'aire càlid de pols és el que ens arribarà a partir de demà i després demà, i ja serà a partir de divendres quan es retirarà cap al Mediterrani. Per tant, amb tot això, el que tenim per davant bàsicament demà és una jornada de cel ras, temperatures una miqueta més altes que les d'avui a primeres hores, vent fluix al matí i mar tranquil·la. Pel que fa a la vesprada, pocs canvis, hi haurà una miqueta més de nuvolositat, més núvols alts que entraran des de l'interior cap al litoral, encara bufaran les brises i per tant les temperatures seran més altes, però de nou més altes cap a l'interior. Pel que fa a la província de València, també una vesprada de pràcticament sol, més núvols alts, encara bufarà el vent del sud-est i una miqueta més de calor que avui. Pel que fa a Alacant, també situació pareguda, estabilitat, sol, algun núvol cap al nord, núvol alt i el vent que bufarà també de mar cap a terra amb temperatures més suaus cap al litoral, però també seran més altes que les d'avui. I els següents dies, dijous, és el dia de la calor, el dia del vent de ponent, el dia en el que tindrem temperatures que superaran els 36, 37 i fins i tot els 40 en alguns punts del litoral. I recorden que estem en el mes de maig. Tot indica que durarà un dia. Afortunadament és un dia soles, perquè ja a partir ja de divendres el vent gira mestral, la massa d'aire es retira cap al Mediterrani, entra aire més temperat i de fet baixaran de manera notable les temperatures. Ja divendres, el cap de setmana i la setmana que ve, les temperatures seran més normals per a aquestes dates. Farà calor, però serà una calor més suportable i, com comentem, normal per a estar a inicis del mes de maig. Acabarem amb imatges també, hi ha fotografies. Recorden que les poden enviar dades, fotografies, perquè hi haurà imatges curioses les pròximes jornades i, sobretot, atenció amb el risc d'incendis forestals. Sobretot davant de qualsevol fum i emergència, telefonen ràpidament els pròxims dies al telèfon 112. Com abans s'arriba a la zona de l'incendi, millor per a tractar d'apagar o d'extingir en aquest cas. Imatges també, recorden que es poden enviar fotografies i imatges al correu electrònic oratge@tvmediterraneo.es. Aquestes imatges mostren l'eixida del sol d'avui des de Cullera, amb la mar molt tranquil·la i de fet es mantindrà molt tranquil·la també demà i els pròxims dies. Imatges també del dia d'avui que mostren aquesta estabilitat meteorològica, l'eixida també del sol d'avui les primeres hores, ens envia aquesta imatge, bonica fotografia a través de l'arbre Clara Palomares. També un dia, sobretot ha estat avui assolellat en general, el cel ras, han bufat les brises i també ens comenten que en algunes zones d'interior, aquesta imatge de Roselles, des de Beniarrés, amb la zona de la serralada del Benicadell, una imatge espectacular, i ens comenten en punts de l'interior de la Plana d'Utiel Requena que algunes de les vinyes han accelerat una miqueta amb les temperatures el seu creixement. Recorden, molta calor la que tenim per davant, sobretot dijous, amb una situació que serà excepcional pel que fa a les temperatures màximes i sobretot al litoral. De moment acabem, que passen, amb aquestes fotografies, es desitgen que passen una molt bona nit.